Des del món de l'esport denunciem totes les formes de violència masclistes, en especial les violències sexuals, i volem assenyalar l'agressor com a únic responsable per crucificar, humiliar, dominar, generar por i restringir la llibertat de les nenes, les adolescents i les dones. Perquè sovint les agressions ocorren en espais considerats privats i les cometen els propis amics, parelles, companys d'estudis o feina, veïns, familiars o referents propers. Volem denunciar les diverses expressions de violències que pateixen les dones en els àmbits familiar, de parella, social o comunitari, laboral, educatiu, digital o polític i els rebel·lem contra el patriarcat que les identifica. Des del món de l'esport, interpel·lem tota la societat a desprendre's dels estereotips, rols i mandats de gènere, per identificar i denunciar aquelles actituds i conductes que legitimen, banalitzen o que directament constitueixen violència sexual. És una tasca conjunta d'homes i dones construir un imaginari col·lectiu on la igualtat sigui concreta amb una mirada inclusiva. Des de l'esport, refermem el compromís amb la llibertat i la garantia del dret de les dones a la seguretat, a la integritat física i psicològica, a la salut, a l'educació, a la participació social i política, per un esport segur amb respecte, dignitat, igualtat, llibertat i joc net, per una societat més lliure i per l'erradicació de les violències masclistes.